Another sunny day, I met you up in the garden. You were taking plans out of cube. Què tal, com esteu? Benvinguts i benvingudes. Sí, avui vinc bé d'esperança, esperança de que passin coses a Tarragona, que en passen moltes, però clar, perquè jo us les expliqui, perquè fem aquí un monòleg, perquè fem un jijijaja, l'actualitat està una mica com el temps, que arriba la calor, ja fa una mica de pal, no? Sortir depèn de quines hores, tenim com més son, el cansanci... Pues una mica així de Tarragona. Llavors, clar, jo repassant l'actualitat política per portar-vos l'actualitat més fresca, clar, no he trobat, frescor no hi ha, però clar, he mirat una cosa i és que l'actualitat és grana. Vull dir, algo que passarà aquest cap de setmana i que té a molta ciutat mobilitzada és, bueno, el Nàstic s'està jugant l'ascens, jo m'estic jugant que em pugin en autobús i em banyin en cava, què és més important? Us ho deixo a les vostres conclusions, jo ho veig clar. Així que fan la tornada que juguen contra el Múrcia. El cap de setmana passat van jugar al nou estadi, ara toca anar cap allà. I clar, com no és un viatge d'un sube i baja de venga, anem un ratet i tornem, que són unes quantes hores, doncs Tarragona Ràdio, juntament amb el Patronat d'Esports, han tornat a ficar una pantalla gegant al Parc del Francolí, aplaudiments per ells, molt bé, sí, sí. Molt bé, l'Abril, Abril, que recordem que Marcolí ja no està, des d'aquí, otro saludo per a ti. Va prenent ràpid amb els aplausos. Clar, això està molt bé, lo de la pantalla gegant, però jo aquí faria una crida, a banda de que la gent que aneu a animar i gaudiu d'aquesta iniciativa, home, doncs fer una crida que aquesta pantalla gegant es podria quedar per retransmetre moments que també la ciutadania ha de viure, com per exemple un ple de l'Ajuntament. Direu, un ple? Que avorrit, cuidado amb els plens de l'Ajuntament, ríete tu de Gran Hermano, perquè allí també hi ha, ara igual no tant, però allí hi ha algun salseo que mirar-ho allí en crispetes, així a les grades, estaria molt bé. O per exemple, també ha sigut molt guai, no? Hauria sigut molt guai el fet de viure tots els tarragonins i tarragonines com es feia, no? Com la primera patada, el primer martell, el primer palazo, no sé com ho van fer, però de destrucció del Mamotreto. Hauria sigut un moment així emotiu per viure-ho tots els tarragonins i tarragonines. I bueno, des d'aquí, si també voleu retransmetre els programes d'Encalces, doncs, bueno, és una opció que us deixo allí per veure-ho en pantalla grande, perquè jo em vegi per alguna vegada així gran, ja que no crec que ho faci mai. En altre ordre de coses, clar, ja ha passat, però bueno, per si us ho vau perdre, que molt malament, el Tetafest, un èxit, un any més, però volem més. O sigui, l'any vinent, si heu anat, aneu-hi, perquè la veritat és que la implicació de les entitats, el cartelazo que hi havia, va estar molt guai, i per demostrar-ho, jo vaig anar, fan, arriba a les tetes, òbviamente. Vaig anar i a banda vaig entrevistar artistes com la Jules o l'Helena Garcia. També vaig entrevistar a Rubén Viñuales Calienta Quesales, que estava allí a primera fila en la inauguració, amb un barret que li quedava, diguem-hi, peculiar. Des d'aquí, un saludo també, Viñuales. Així que ja sabeu que podeu recuperar aquest reportatge, aquesta contracrònica i totes les altres que faig a l'Spotify de Tarragona Ràdio. Faré una cosa que m'agrada molt, que és així, que és que el ròtol passa. Ara és quan se'ns oblida i no passa, però bueno, quedarà graciós igual, no passa res. A l'Spotify de Tarragona Ràdio ho trobareu. Sorting, perquè com veig que no sé si s'activarà molt Tarragona les pròximes setmanes, Sorting, que porto a dos convidats que crec que em donaran el salseo que necessito i les idees que necessito per al proper programa. I és que clar, jo estic veient que aquí, clar, alguns mitjans estan fent el balanç dels 2 primers anys de mandat de Rubén Viñuales, no? Porten a Viñuales, alguns polítics. Jo porto els que realment em faran el balanç d'aquests 2 anys, entre moltes i moltes altres coses, i és que avui m'he portat a 2 TTVs tarragoní de tota la vida, Carla Pomerol i Joan Atxarà. Vull dir, us ha de sonar el nom i us sonarà la cara si és que no els coneixeu, i si no, jo crec que després d'aquesta entrevista us donaran moltes ganes de fer unes cerveses amb ells, que jo, mira, aprofito que anem bé de temps i em vaig a fer una abans de començar l'entrevista, ¿vale? Així que vinga, a vuestra salut. Carla, Joan, què tal, com esteu? Hola, molt bé, bon dia. Hola, Laura, pues contents. Què tal? Aquí, sí. He de dir que estava una mica així, no nerviosos, sinó no sé a què vengo. Ja, no sé. Jo totalment, jo no sé a què vinc, de fet no sé res, però
molta gràcia, en part, no? Una mica La vida és d'improvisació. una Una aventura. mica d'improvisació sempre és bien. Clar, jo els he dit, veniu en qualitat de TTVs. Sí, no? Sou TTVs. Sí, quan ens ha dit això ens hem mirat i hem dit pues, som els idonis I de per fet, estar quan aquí. quedes amb algú per prendre una cervesa, no parles de què... O sigui, no preguntes què parlaràs. O sigui que, Clar, al exacte, final exacte. És això. Molt bé. Us he convidat Aquesta a és la fer cervesa. filosofia. La fem després, la cervesa, però bueno, primer parlem una mica. Clar, he dit TTV. Per vosaltres, què vol dir ser un TTV? O una TTV? Una TTV és una tarragonina de tota la vida, cosa que jo no sóc. Però crec que em mereixo el títol encara que no hagi nascut a Tarragona. Clar, vull dir, per mi TTV no és tampoc mirar la... Los 8 apellidos tarragonesos. Exacte, no? Són altres coses. No sé si per vosaltres també. Jo crec que TTV és viure a Tarragona cada dia. Viure, de viure-hi, però sobretot viure intensament que el teu ADN, la teva manera de ser, sigui tarragonina, per lo bo i lo dolent. Sí, hi ha una cançó de Charango, diria que és, que diu viure no és estar vius, viure és l'actitud d'omplir la vida, no? Pues una mica és omplir la vida de tarragonisme, no? I això com ho fas? Pues, estant tot el dia al carrer, a totes les activitats i no hi ha res més que ho dir que la gent que diu és que a Tarragona no passa res, no, a Tarragona passen moltes coses però no hi vas, És veritat. puto. I de fet Tarragona crec que és una ciutat fàcil, o sigui, tenim molta sort de Tarragona, sobretot perquè hi ha un esport, ara li robaré una frase a la Carla, que no sé què més o menys com ho va dir, que va dir que hi ha com un esport a Tarragona que és ser d'associacions i entitats, no? Antitatitis, no? Antitatitis. I això a Tarragona ho facilita molt. I el fet de participar d'entitats fa que de manera... Bueno, participes del dia a dia de Tarragona, en la teva ment i les teves amistats són Tarragona, i això fa que tu ho siguis. I perquè sempre penso, quina desgràcia, bueno, no diré el nom de ciutats, però Digue-la. no, però per exemple qualsevol ciutat del voltant de Barcelona que no tenen, clar, jo dic que són ciutats tristes, ciutats dormitoris que dius, quina putada viure aquí. Bueno, l'altre dia és que ara aquest cap de setmana vaig anar a Terrassa. Terrassa ja ho ha dit. Però bueno, Terrassa té alguna cosa, però penses el mateix i dius, ostres, que no tenen ADN, no tenen entitat, no tenen història, dius, clar, a Tarragona ho tenim i al final doncs viure te facilita i crec que tenim molta sort d'haver nascut aquí i de, bueno, nascut o viure aquí i viure-la sobretot, no? Però jo, aquí, en la lucha de TTVismo, entre el Joan i jo, Avui hi ha una he de dir competició. que jo ho soc més. Perquè tot i no haver nascut a Tarragona, el Joan no només és TTV, també és una mica RTV, perquè igual com el veiem tot el dia al carrer de Tarragona, també el veiem a Reus. A la competència. Ara m'estava... Per tant, també soc més TTV jo que Clar, tu. A mi Treu fa molta punts, gràcia treu punts. que, bueno, no ho has dit, però que de Palamós, no? No, jo soc nascuda a Barcelona. Ah, a Barcelona. Vaig viure 10 anys Pues a llavors Sant també és Boi. competència, Barcelona. Vaig viure 10 anys a Sant Boi, i la meva mare és de Palamós i el meu pare del Serrallo, o sigui, i fa Mar. que visc aquí, doncs no sé, 20 i pico d'anys. Però sí que és veritat que qualsevol cosa que fan a Tarragona us veig. Hi som. Vull dir, esteu. O sigui, a casa, o sigui, jo a vegades penso, per què pago un lloguer? Si no hi soc mai. O sigui, estem el meu ficus i jo, però el ficus i jo podíem traslladar-nos a casa d'algú altre i m'estalviaria el lloguer, perquè, clar... Sí, ens agrada estar tot arreu. A més, no es diu FOMO això, no? De quan et fa... Sí, que tens por de perdre coses. Exacte. A mi em passa molt. La meva parella és de fora, d'un poble de la Conca, la meva mare de Palamós, i clar, cada cap de setmana hauria de marxar a algun lloc, però jo penso, jo no vull marxar perquè jo vull gaudir del que està passant a Tarragona. No? I quan... O sigui, tu no marxes, marxen les de més. Sí, De fet, intento ara tothom, quedar-me. clar, a la feina o a la vida rutinària, tothom, que ara que estem al juny, tothom diu, on vas de vacances? Dic, no, a l'estiu no tendeixo a anar de vacances, perquè Clar. sí, o sigui, a més, com que no tinc fills, jo faig el contrari de la humanitat, me demano les vacances al novembre o al desembre, les grosses, però a mi m'agrada l'estiu, m'agrada estar aquí perquè precisament passen moltes coses. I a vegades quan... Jo noto, no? Per exemple, aquest any per Tarraco Viva no hi he estat el cap de setmana fora a Tarragona. Jo noto que falta alguna cosa perquè és com un any que el salto. I jo no tornaré a viure a Tarraco Viva fins l'any Clar. següent. No? I és com... El vull viure aquest any també. I, bueno,
què ens passa amb Tarragona? Som uns enamorats. Clar, però ja hi haurà una futura TTV millor que tu, no? Jo crec, Segur. que és la Candela. És que, clar, la teva filla jo crec que ja és famosa. És una mini Carla, no? És que increïble. No, bueno, l'altre una versió dia- millorada, va. Sí, l'altre dia em va passar una cosa que em vaig quedar molt impactada. Vaig anar al Mercat Central a fer una entrevista, a fer entrevistes, no sé quin tema era, i vaig a una parada i dic, hola, mira, perdona, sóc la Carla del Diari de Tarragona, i em diu, sí, ets la mare de la Candela, no? I jo en aquell moment em vaig quedar i dic, però si no té ni 2 anys, o sigui, ja no sóc la Carla del Diari, ja m'he convertit en la mare de la Increïble, Candela. eh? Però Cau la aquesta, bava, però aquesta això és gent, per bonic. què la coneix? Si jo no els conec, com és que la coneix a ella, no? Bueno, pues està passant. Està passant i el que et queda. He de dir que jo he passat a ser que és molt guai el padrí de... Ah, també està molt tinc bé. 3 nebodes i... També està molt bé. I també són... Bueno, és molt guai que pugin així amb tanta energia i és com ser el padrí... I això que el padrí de... I això és molt guai. Sí, Són personalitats fortes. sí. Escolta, Carla, tu ara deies entitats, no? Jo els hi dic sectes carinyosament, vale? Llavors, jo tinc aquí unes quantes més destacades que jo crec que han de fer el check per ser TTVs, vale? Us dic les sectes i em dieu si formeu part d'elles, vale? Castells, Sí. Sí. Tot i que sou molt casteller, jo sóc dels que només hi va a diades grans, però sí. vale, i... Jo, bueno, el meu besavi, el meu tataravi va portar els castells de Valls a Tarragona, va ser un dels fundadors dels castells de Tarragona. El meu pare ha sigut cap de colla durant anys dels xiquets del Serrallo, ha sigut castell dels xiquets de Tarragona abans de que es fundés la colla del Serrallo. M'he criat en una colla castellera, els castells és el patrimoni millor que tenim tant a Tarragona com a Catalunya i segurament els castells és el que més veurem a m'agrada la del món. Candela d'enxaneta o no? Bueno, el seu pare no vol. Vale. El seu pare no vol, a mi no m'importaria, Vale. però el seu pare no vol. Jo he tocat la gralla durant un temps amb les colles. Bueno, I jo, bueno, el meu pare va ser de la fornada que va fundar la Colla Jove, sí. molt bé. Sí. Sí, sou no, colles rivals tampoc, no? Sou així... No, i precisament ara menys. I és que els castells m'agraden tant que no tens aquesta- és molt difícil poder trobar la rivalitat. No sé, m'agraden tant. Molt Jo bé. ho veig xiquet, sí, No sí, endolcirem la cosa, però sí. Però clar, depèn de si ho vius tantíssim o no, saps? No sé. Vale, carnaval. Ui, carnaval no formo part del carnaval de forma activa. Vale. Però hi he format part perquè sempre ha sigut una festa que he treballat. O sigui, sempre he cobert, sempre he explicat el carnaval. Bueno. No? I llavors pues, és un altre punt de vista. Vale, de les però no festes. estàs en ninguna entitat, ni surts, ni res, eh? No. Jo sí, Vinga, però explica, Joan. Jo, al Carnaval de Reus. Explica. I he de dir que la Carla també ha vingut amb mi al Carnaval de Reus. Ella no ha sortit a la rua del Carnaval de Com Tarragona. que no, però la de Reus sí. Però la de Reus sí. He sortit 2 o 3 anys a la rua de Ara Reus. començaran a sortir coses, Sí, sí. sí. Jo participo al Carnaval de Reus. A veure si ens trauran avui el títol de TTVs, Hòstia, vale, vinga, Setmana Santa. Sí. Jo no. Amb la cofradia, amb la presa de Jesús. El meu pare també va ser de la fornada, perquè va lligat amb la Colla Jove. Amb la Colla Jove van ser els que van treure a espatlles el pas de l'Ecceomo, i llavors estic donat d'alta a l'Ecceomo, però no Que t'estic donant d'alta. participo activament. Bueno, Bueno, a casa meva som de la presa de Jesús, però també som dels pagesos, vull dir, paguem quotes de diverses pagueu quotes vàries, M'encanta això. Nàstic? Sí, he jugat a bàsquet molts anys, he sigut sòcia molts anys, el que passa és que la meva relació amb el nàstic és una relació d'amor-odi, perquè em sembla que és una putada ser aficionat del nàstic. Anar a patir. És un patiment constant. I llavors, bueno... Pues... Ara no ets sòcia. No, jo ara no sóc sòcia, i he sigut durant molts anys, no em perdia cap partit. I ara porto uns anys que no sóc sòcia. Però ja anem també, quan convé. Vale. Bueno, és xec. I si pugem, vull dir, seré la primera de la plaça de la Font, Tot s'ha de celebrar, home. Sí. Jo també, jo ho celebro tot, encara que no sigui de res, jo ho celebro tot. Jo al nàstic o sigui, no hi vaig, però també per tema de família sí. El meu tiet que ens va deixar va ser com a 30 anys el metge del nàstic i després sí que és veritat que molta gent del meu voltant, o sigui, jo pateixo del nàstic quan perd, perquè sé que hi ha gent del voltant meu i molts íntims que ho passa molt malament i penso, joder, pobres, perquè realment això és ser del nàstic és patir. Sí.
Però és un sentiment tan intern, jo ho veig molt amb el meu pare. El meu pare va jugar molts anys amb el Nàstic i si no hagués sigut perquè es va enamorar de la meva mare i va començar a festejar, segurament hagués jugat a primera divisió, a la categoria màxima que és el Nàstic. I és un sentiment tan... O sigui, mon pare és incapaç de queixar... O sigui, va veure un partit del Nàstic que juguen fatal, però ell no pot criticar-los, no pot queixar-se. O sigui, és un sentiment molt... Ser del Nàstic és el sentiment més de dintre que neix, trobo jo. Home, això que dius ara, que abans també amb el Joan una mica ho parlàvem, que això igual no és el mateix que el sentiment tarragoní, no? Perquè els tarragonins són molt de criticar-nos a nosaltres mateixos, no? Això que li ha passat un pare amb el Nàstic a nosaltres no ens passa. I després, fora, defensem els que més a Tarragona. Per què passa això? Som uns autocomplexats. No sé, segur que té una explicació científica el tema aquest, de la poca autoestima que tenim, no? Tants complexos... Però és una autoestima que sí que tenim de cara en fora, però de cara a dintre la tendència és a rebaixar-nos i a barallar-nos. Hi ha dues coses que odio molt a Tarragona. Els coloms i és que ho posaré a la mateixa al sac perquè al final és merda, perquè jo considero merda les dues coses. Els coloms i les baralles internes trobo que és patètic aquesta manera de fer, de barallar-nos entre nosaltres. Amb altres ciutats pròximes o internament? No, internament, perquè internament tendim molt a no posar-nos d'acord. D'acord. Sí. Tot és molt complicat a Tarragona. Jo a vegades faig un exercici que és de dades, que no és tan subjectiu, que és que agafo el diari de Tarragona o el diari més qualsevol premsa de la demarcació i veig les pàgines de Tarragona i tot és denuncian que, se quejan de peleas por, i entres, veus a les pàgines de Reus i allí, fill meu, no passa res, tot és meravellós, presenten un cicle de no sé què, presenten... I penso, ostres... Jo crec que és la conseqüència de la part bona que deia jo al principi, de que com que hi ha ciutats que no tenen, no em refereixo a Reus, d'aquestes que no tenen caràcter, bueno, és que potser no tenen caràcter... No són crítics, no? Quan has de barallar és perquè tens algú a què defensar. Clar. Tu defenses el teu, llavors... Que d'aquest punt, que és veritat que jo ho trobo fatal, vull dir, ho trobo de les coses pitjors que té Tarragona, crec que neix d'una cosa bona, però no ho sabem portar. Jo crec que no ho sabem portar. Molt bé. Per meu gust tenim un esperit crític que supera. Tenim massa esperit crític. Escolteu, clar, Joan i Carla, jo he començat l'entrevista, però igual hi ha gent que ens està escoltant, està veient, i diuen, qui són? Exactament, a banda de 7 TVs. Llavors, he pensat que, Carla, tu podries presentar una mica el Joan i Joan una mica la Carla, no? Vale. Per la gent una miqueta, tant personalment com professionalment, si voleu dir. Ostres, qui comença? Que és guai que això no ens ho hagis dit, perquè sí, ja està. Clar, qui comença, Joan, tu o jo? Bueno, si vols començo jo. Vinga, va. Bueno, la Carla és periodista, actualment treballa al Diari de Tarragona, però sé que passa per diversos medis, i jo crec que la Carla és la persona... O sigui, si li he de preguntar alguna cosa a la Carla... O sigui, coses sèries i no coses sèries. Que normalment les coses no sèries són les més interessants. El salseo. El salseo. Jo crec que una mica és el concepte salseo, qui té la informació privilegiada, la bona, de les bones, la té tota, però la bona, on està el salseo, la té la Carla. I a més, la Carla, el que li poso molt en valor és que és molt positiva. El primer és que és un riure i que és una mica el contrari del que dèiem, no? De correcte. Sí, que s'ha de somriure a la vida i ser positiu, i al final jo crec que, mira, la filla que m'engendrà ha sortit així, no? Pues jo crec que una mica és això, no? La informació amb un somriure. Molt bé, Molt bé. La informació amb un somriure. Em canviaré l'estat de... Sí, no? És que està és molt bé. El Joan és un amic meu, a més de tot el que m'ha explicat de CTTV, que passo molts moments molt xulos, tant professionalment com personalment, que aquesta combinació és xula també, no? De dos vessants, no? Sí. I a més, bueno, per qui no ho sàpiga, que suposo que sí, està molt vinculat, va treballar durant un temps a la Fundació PortAventura, està vinculat, ara treballa a la xarxa social i sanitària Santa Tecla, i és una persona que podria definir que fa gran aquesta ciutat. Fa gran aquesta ciutat, Sí, que li dones molt de valor a aquesta ciutat. A mi m'agrada ser... No, o sigui, m'agrada ambaixador. Perdó. Ai. No, doncs que li dona molt de valor, no? I que tu vagis pel món, això que deies, no? Dient, jo soc de Tarragona, això per la ciutat ha de ser un orgull. I no només per la vessant més professional, sinó també la personal, no? Té una personalitat molt pròxima, molt... M'agrada molt fer de guia turístic. Sí. Sí, molt. Sempre que convido gent de fora...
És de la manera d'estimar Tarragona, perquè precisament com que ens barallem tant, el que val molt la pena és conèixer una mica la història de Tarragona i tu fer de guia turístic. Perquè llavors sí, quan ho ensenyes a gent, i gent que no ha vingut, sobretot gent que no ha vingut mai, o que tenia una opinió desviaixada sobre el que tu penses de Tarragona, i li fas una visita turística i li ensenyes i diu, bueno, uau. Si molts tarragonins poguessin mirar la ciutat amb els teus ulls, segur que ens aniríem millor. Sí. Una mica... M'agrada molt fer l'exercici, I a més ho intento fer... O sigui, intento arrastrar gent cap aquí a fer-li. Jo crec que almenys 2 o 3 vegades a l'any ho faig. Que bonic, tot el que heu dit. Ai, I això sí, que no us ho he mira, dit, ni ho heu preparat ni res. Jo soc de l'il·lusió repente- Que consti mira, que mira, jo només m'he pres una Pepsi. Hòstia, és que mare meva, això amb 2 cerveses Ja us ves. t'aclareu aquí. Molt bé, molt bé. Clar, jo he vist que últimament alguns mitjans estan portant l'alcalde Viñuales, no?, per fer balanç d'aquests 2 anys de mandat, tal. Jo us he portat a vosaltres. Llavors, si hem de fer una mica valoració d'aquests 2 anys de mandat, podeu dir un número de l'1 al 10, si us és més fàcil? Ui, anava a dir un adjectiu. Ah, doncs un adjectiu. Anava a dir 2 anys plàcids. No ha passat res en aquesta ciutat. Bueno. Quin I avorriment. això és positiu? No. No, necessitem marxa. Penseu que ha passat alguna interessant en aquests 2 anys? O sigui, tinc la sensació que han desenvolupat projectes que ja havíem dit a estaven l'altre anunciats, mandat. Sí. No? Per tant, no sé... Jo anava a dir un 6, que un 6 és un B, per tant Un B. és... pues això, normalitat, Sí. plàcid. Sí. Allò de qui dies passa, anys Anys en en pe, pe, Correcte, una mica molt bé. això. aquesta sensació. Jo també Molt hi ha bé. aquesta Sí. sensació. Molt bé. No sé per què recordarem aquests 2 anys inicials del mandat, no ho sé, no ho sé. Si haguéssim fet la pèrgola potser podríem recordar-ho. per El la mamotreto, però clar. pèrgola. Bueno, sí. Però estava anunciat d'abans. Clar. Sí, no sé, S'ha executat, diguéssim. Sí, la sensació és executar els projectes que hi havia abans, Que com és diuen veritat. aquells, el llegat republicà. Sí, que és veritat que... Hashtag. Que si coneixes una mica la burocràcia que hi ha interna, executar és molt Sí, difícil. sí. Vull dir que no té mèrit, o sigui, no li trec mèrit a que molts projectes que estaven pensats abans ara s'executin. Té molt de mèrit perquè és molt difícil, sobretot amb la burocràcia i la tecnocràcia que hi ha. I a mi que m'agrada el salseo, trobo que l'oposició està molt calmada. Bueno, perquè tenen molt liu intern amb ells, no? Bueno, Ja, sí. Esquerra ja que decideixi que ha de ser el seu alcaldable i que comencin a fotre canya, una mica de salseo. Qui una mica preferiu, de- Garreta o Puig? O. O? Ah, que hi ha Poden una haver més discòrdia. coses, no? Veus, aquí, és que No ho és sé, que té més però què ha informació. de ser entre ells No, dos? perquè són els que s'han una mica... Jo apostaria per una dona, sense cap mena de dubte. No, jo també, Però ells... Entre ells dos? Bueno, no sé, No, vull dir, Esquerra apostaria per una dona? Han de. No, No hi ha hagut cap alcaldessa a Tarragona, vull dir, els partits han de començar a posar dones de número 1. Volem una alcaldessa a Tarragona. És el meu únic objectiu de cara A la vida. a les pròximes eleccions. Votaré a qui presenti una dona, m'és igual qui. Sí, Tots són a lo iguals. loco, Tots són a lo loco. Ahir vaig llegir un tuit del diari de Mataró, que el tinc al cap gros, i el titular era Mataró, la ciutat més gran de Catalunya poblada que mai ha tingut a la història una alcaldessa. I jo vaig contestar, perdona, Tarragona tampoc i en té 10.000 més. Vull dir, vaig arribar a mirar quants habitants té Mataró i quants habitants Tarragona i vaig escriure al tuit de dir no és Mataró la ciutat més gran habitada de Catalunya que no ha tingut mai a la història una alcaldessa. Sí, clar, però d'Esquerra qui us ve al cap? Bueno, clar, perquè hi ha la Maria. Clar. Ja, però bé, És veritat que tothom. ara mateix estic bastant desconnectat de l'entramat polític, però clar, al final coneixes a qui està a la cara i perquè després hi ha un tracte personal que en el... Home, clar, en realitat jo tampoc és Raquel tu. Sanz, en su momento, quan es va presentar a Ricomà, jo vaig pensar, i per què no es presenta ella? Jo crec que la gent que arriba al Parlament Ja no se'n va. ja no... Bueno, clar, és que... A veure, què preferiries viure? ja. Treballar al Parlament, treballar amb el teu bon sou, anar caminant per Tarragona tranquil·lament o treballar a l'Ajuntament i cada 2 passos que algú et pari, vull dir, és molt més agraït treballar al Parlament. I a vosaltres no us que agradaria l'Ajuntament. ser alcalde i alcaldessa No. de Tarragona, no? No. No m'ho he plantejat mai. Jo amb el temps he après que des de la societat civil es poden fer moltes coses que ajuden també la ciutat. I és veritat que no li vull treure cap mèrit a cap alcalde perquè ha de ser una putada ser alcalde, precisament a Tarragona. No, sí, això Però està clar. precisament perquè si has de... O sigui, jo crec que
la primera exercici que s'ha de fer és no intentar acontentar a tothom. No, perquè és no, impossible. és impossible. I jo crec que una de les coses que no passen... Jo crec que les coses que no passen més coses és perquè es tendeix a contentar a tothom, cosa que és impossible. Per tant, si tu ets un governant, has de decidir prioritzar. I segona, perquè penso que es mira molt a curt termini. Sí. Que el curtplacisme... Jo crec que una cosa que han fet molt mal són les xarxes socials, els polítics. Perquè es mira molt el curtplacisme de l'impacte immediat i en comptes de mirar a la ciutat a llarg termini. Sí. Jo penso que, no, aquí a Tarragona en general, sempre estan fent política pensant en les següents eleccions. Correcte. No? I mai en la prosperitat de la ciutat o del país, no sé, tinc aquesta sensació, això és un problema. Jo no m'he plantejat mai aquesta pregunta de si m'agradaria ser alcaldessa. Bueno, home, jo et veig i després agafes com a mà dreta el Joan i ho patem. El que sí que m'he plantejat alguna vegada, i això que és veritat, que he pensat, si alguna vegada fes o entrés en algun partit polític, les persones a Tarragona amb les que m'agradaria formar part. Ah, sí? Pues, això sí que m'ho he plantejat moltes vegades. Les persones? Home, ara no ho diria així en veu. Ja que m'ho dius, digue'm un parell. Mira, em ve molt al cap el Jordi Cáceres de la Cambra de Comerç. Vale. Sabeu qui és? Sí. Jo no, però... Pues, hosti, és una persona que si hagués de... Jordi Cáceres, vinga. Sí. Qui més? Hi havia més gent, que m'havia passat pel cap. Però això sí que ho havia pensat alguna vegada. La teva llista, Bueno, és que hi ha molt de talent ocular. Sí. Hi ha molt de talent ocular, no? Sí. Que a vegades tendim a sortir sempre els mateixos i hi ha molt de talent ocult. Això ho parlàvem abans, no? I que s'ha de posar en valor. Que hem de sortir una mica... Jo, Sí. i a més, jo com a periodista me'n dono compte que sempre, quan algú cau en gràcia, no? Quan algú a Tarragona es fa una mica famosillo, en nuestro mundo, que ja ves tu, sempre és el mateix, sempre és la mateixa persona, i no, ostres, hem d'obrir mires perquè a vegades em trobo amb gent molt guai, molt interessant i que passen més desapercebuts. Sí. No són 130.000 habitants, vull dir. Clar. Imagina't. A vegades hi ha un tema i sempre dius, vale, doncs tinc aquest contacte perquè sempre parlo amb aquesta persona i és lo fàcil, no? Igual hi ha altres persones dins de la mateixa entitat o del tema que te parlen molt millor. Sí. No, i que Tarragona és molt diversa en molts temes. Llavors, sí... Bueno, Joan, jo estic pensant, ara que estem dient això d'alcaldesses, que en un sopar... Aquí proposem. En un o en dos més sopars nostres, de fet, vam fer un govern. Tu te'n recordes? Ah, sí. Te'n recordes? O sigui, jo i el Joan... Vau fer un govern. Vam fer un govern amb gent Perfecte. pròxima. Aquí no hi havia Pepsi, aquí també hi havia Aquí hi havia xatés. coses, no? Perfecte. És que ara ho estava pensant, que fèiem com... Pues tu, amb amics, no? Pues tu series el regidor de tal, tu el regidor de qual. I no podeu dir El algun Dream nom Team, que... el Dream Team. No, però que fa és- anys d'això. Fa temps, Això això. deu fer 10 o 12 anys, ja. Hòstia. Sí, és que el temps passa molt ràpid. El Sergi Batge seria el nostre regidor, conseller d'Educació. Vale. A veure si hi ha per una vegada algun conseller d'Educació en aquesta ciutat que sàpiga del que parla. Sergi, t'estimem. El Sergi Batge seria. M'ha encantat, Vale, ara us faré una pregunta que estic fent aquesta segona temporada a tothom, és igual si és jove, adult, noi, noia, que és quina és la vostra rutina de skincare? Què és skincare? És que amb la Ja cara està, del Joan ja sí que està. m'he quedat en plan, bueno... A mi m'ho he d'explicar. Vinga, skincare és quan t'aixeques o quan te'n vas a dormir, Sí. la rutina que fas a la cara, si te rentes la cara, Ah, si et poses skincare. crema... Vale. Cuidado de cara, diguéssim, no? La cura de la cara. Sí. Jo em rento la cara amb un sabó bo, això sí que ho he de dir, vale. i em poso crema solar quan me desperto. Vale. Fin de Bueno, l'esquincare. això està molt bé. I quan me'n vaig a dormir, em rento la cara i em poso una crema hidratant. Fin de l'esquincare. Un dia la meva germana em diu, Carla, t'has de modernitzar el tema perquè hi ha tot un munt de productes, que si sèrums, que si antiojeres... però jo crec que amb això ja tens suficient. Jo no, realment em veig presumida, però en temes així de cosmètica i en maquillatge, zero. No en sé, i com que no en sé no m'interessa i no ho faig. Vale, perfecte. Crema solar sí perquè tinc taques i d'esto de l'embarazo fatal. Jo faig el mateix al matí que a la nit. Però... Que res. No. Atenció, que igual ens sorprèn. No. Home, no em rento la cara, em dutxo, això, obvi. Bueno, potser hi ha gent que no fan rentar-se la cara. I em poso, perquè no sé sortir de casa si no em poso crema hidratant. Perquè, Molt bé. perquè se m'encalla la cara. Però me poso, saps la Cifuentes que va robar del Mercadona? Sí. Home, és que Aquella. Bueno, no, és que sempre recordo la de l'àvia, la Nivea de color blau de tota la vida amb les lletres blanques, que encara, a vegades encara trobo la de la llauna. de llauna, doncs això, i això, si no sé sortir de casa sense això... Però aquesta te la fiques a la cara. Sí, Però és per la cara. però és del body, ja. És igual.
És igual, És igual. però no em noto És de raro, podi, no? és de podi. No, Se't veu bé, se't veu. I a la nit també. I això al matí i nit. I bueno, jo vi, si vaig por ahí, la crema solar. La crema solar, molt bé. M'ha encantat. T'ha sorprès, eh? Sí, Pues m'ha és veritat, sorprès. Home, és eh? que la primera es diu, A més, hòstia, és molt característic. Pots olorar que fa olor olores a Nivea. a Nivea. Perfecte. Vale, ara es faig un petit test, simplement per saber conèixer una mica més de vosaltres, vale? Quin és el vostre dia preferit de l'any a Tarragona? Jo el 21 de setembre, és fàcil. Jo Sant Jordi. Vale. Sant Roc o Sant Magí? Sant Roc, jo estic a l'organització de Sant Ja, Roc, ja. o sigui que... No, Sant Roc, perquè Sant a més, Roc. Sant Roc sobretot, perquè és la primera. Sí que només són 2 dies, però és com la ciutat fa Pum. puf, i aquell dia ens trobem tots, no hi ha com... Ja que parlaves de sectes, Sí, sí, ens sí. trobem tots els sectaris, no? Al carrer Cos Sí, del Bou, sí, i a sí. partir d'aquell dia és... Puf. Jo fins fa 2 anys segurament hagués dit Sant Magí, però des de fa 2 anys dic Sant Roc perquè va néixer la meva filla. Bueno, molt bé. És veritat que bueno, sí. Perfecte. Vale, plaça preferida de Tarragona? La plaça de l'Església del Serrallo. Molt bé. La plaça del Rei. Molt bé. Digue aquí, runa preferida. Com? Runa preferida. Rumba. Runa. Ah, la runa. Ostres. A mi la tabacalera em crida sempre l'atenció. No puc passar per davant i no mirar-la. Perquè més miris com miris, hi ha molts detalls per fora. I em crea els llocs abandonats. És misteriosa, És misteriosa, sí. Jo crec que té un punt, sí. Jo venc d'Espanya. Espanya, molt bé. Quan vaig entrar, quan el van obrir, que feien expos i vaig entrar i la vaig veure, em va encantar. Que s'haurien de fer coses en els 2 llocs, però bueno. Vale, festes de barri preferides. Sant Pere, del Serrallo. Jo les dic, sí, jo també. De barri, home, jo diria Sant Roc, però no se vale repetir, no. No. No, el Serrallo també. Oh, El Serrallo, molt molt bé, bé. Joan! Sí, sí. Molt bé! A més- Això sí que m'ha emocionat, eh? No, però a Molt més, bé. bueno, a més, ara seré un queda bien, que jo trobo que són, també hi ha les del Roser, però que són com les dues històriques, Sí. sempre són les del Serrallo i les de Sant Roc, que a més encara tenen tirada que arrastren a la gent. Sí. Li ha encantat, això, a Sí, la Carla. sí, sí. Molt bé. I polèmica preferida de Tarragona? La polèmica... Home, no és la preferida, però és la que m'agradaria que s'intentés la Rambla. La Rambla. I després, però no és polèmica, això, entre nosaltres. Ostres, a veure, polèmica preferida. Home, tu... A veure, Carla, tu m'has de dir alguna. Tu que ets la reina del salseo. Ja. alguna que hagi Tarragona, passat. Reus, jo perquè A mi també... m'agradaria que, Bueno, que sí, es clar. liessin Clar. els regidors i aquestes coses. I que poguéssim explicar-ho als mitjans. A mi m'agradaria aquest tipus de polèmiques. Però no passa. És un avorriment, aquesta ciutat. No sé, polèmica preferida. No ho sé, Joan. Quines hi ha així ara? És que no passa ni polèmiques, ara. Bueno, a mi realment, d'aquest últim, des de gener fins ara, a mi el que més m'ha agradat ha sigut, no m'ha agradat, el que més m'ha d'esto, el tema de l'Elvira amb sí, Junts, a mi que aquest ara tema marxat. m'ha molat, perquè jo què sé, Oh, perquè ha passat alguna pues, cosa, ha passat alguna cosa, ha hagut una mica de salseo, és que si no... A mi el que m'ha sorprès és que quan s'ha aconseguit tirar el mamotreto i de sobte diuen i mantindrem un tros de... No, però al Sí, final sí, no. I dic, pensar, no! Al final no, eh? No, Has ja, tirat enrere però això. em va sorprendre molt de dir Sí. una cosa tan odiada no mereix ser ni recordada, que tornin a ficar a la fira, per favor, però... I després un tema que també em crida molt l'atenció és el tema del port esportiu, no? Que Vale. no estigui passant res allà. Trobo que també hauria de ser una cosa en què hauríem de parlar més perquè s'activés aquella zona mica tan d'oci bonica. nocturn, no? Sí. Sí, perquè a part ens vam trobar l'altre dia i estava un munt de gent en un mateix bar, perquè era com que es concentrava tot allí, que venia vergüenza ajena. Vull dir, hòstia, hi ha més possibilitats. Joder, aquella zona és xulíssima. Jo no dic que haguéssim de tornar a l'època del port esportiu amb oci nocturn, però no ho sé, fer alguna cosa, no? Que hi ha zona tan bonica, amb tants locals, activar una miqueta, qui sigui que ho hagi de fer. Qui sigui, arroba Ajuntament de Tarragona. Sí. Vale, ha arribat el moment de les pissarres. Hola! Cadascú agafa una pissarra. Aquí teniu també. Vale, llavors, això és per a veure com us coneixeu, no? I quin és el nivell de connexió que teniu. Vale. Les preguntes és qui és més probable que... Vale. Vale? I llavors heu de contestar si Carla o Joan. Vale. Ho heu d'escriure. Vale. Qui és més probable que tanqui el cau, tòtem o la Hòstia. discoteca que
Clar, aquí podem parlar de Carla pre-Candela? Bueno, que porto unes setmanetes... Porto unes setmanetes que ves amb el darrere. Vale, Torna la Carla de sempre. He vuelto. No, parlem de la Carla premara, perquè Vale, si vale. no... Premara. Sí. Vale, gireu, a veure què tal. Ui, ho he fet Carla? petit, de Carla. Carla, Sí. Molt bé, Sí, sí. Sí, eh? Sí. Sí, fa molts anys, que no tanco la persiana del cau. Sí? Sí. Vale, va. Següent. Qui és més probable que acabi a l'Ajuntament? Com a conseller, consellera. Girem. Vale, farem... Carla Joan, És que ho sabia. M'encanta, molt bé, molt bé. Bueno, el Joan quasi va estar una Sí, vegada, quasi. eh? Quasi, eh? Com Poco que se ha hablado. precisament com que ja ho vaig provar, ja està. Saps com es comencen fent xecs? Pues ja està. I va haver dit mai més. El Joan seria un gran regidor de festes i de cultura, bueno, però sí. un gran. Home, fitxa'l, ja tens conseller de cultura. Bueno, Però Això ja tu no hi ha una cap. mica precisament de turisme no tant. Bueno, ja faig de guia turístic. Bueno, realment podries ser un bon regidor de tot. Bueno. Bueno. Toques tants palos, Joan, que podries... Vale, Una va. afanyada. Qui és més probable que deixi la seva feina? Hòstia. Hòstia. Bueno, mira. No, valenta jo, Valenta. Valenta. Carla Joan, Molt bé, Carla. Jo he No, dit jo no Joan deixa- perquè perquè el deixa la Joan... teva feina. No, perquè el Joan és... Jo el veig com un cul inquiet, no? I com que t'agraden molt els reptes i tal. I llavors penso, doncs no se sap mai, no? Igual Hòstia, hi ha jo algun ho explicava, repte- ja està 19 anys a PortAventura, és a dir que un de cada 2 dies de la meva vida els he passat a PortAventura. Ostres. Vull dir que no soc... que em costa això de canviar de feina. Jo també, jo he tingut 2... O sigui, de periodisme també he estat a 2 llocs només. Vull dir que també som gent que ens duren les feines. Sí. Però m'ha encantat que us voteu així l'un a l'altre, eh? Molt bé, va. Qui és més probable que sigui tarragoní tipus? Ah! Aquest compte de Twitter tan estimat. Mira, han fet el... Tu, Joan, i tu, Carla, o sigui, podríem ser... És que a mi m'ho han dit i dic, però... M'encanta que el Joan gira la Jo pissarra crec- però no se't veu Ai, mai. perdó. Aquí, Joan. Ai, perdó. Però no passa Però res. que és que m'ho han dit i jo dic, no. No, Tens idea tu de qui pot ser, Joan? Alguna pista? Jo Està- crec... No sé qui és, però crec que sí quin entorn es mou. Vale, i pots Jo també dir-lo? crec que sé quin entorn es mou. I pots dir-lo? Si el puc dir? Sí. No, vinga, hem de l'entorn? ser- Sí. No, jo crec que és algú que... Home, jo crec que és algú que viu a la Peralta i que està en el món casteller. Sí, a mi també m'han dit del món casteller. D'una Però colla en concret. Però no sé més, però m'han dit que sí sóc jo, dic no, però jo més, no. És veritat que jo visc a la Peralta i és veritat que moltes coses del que diu les comparteixo totalment. Sí, no, sí, jo és més que res perquè hi ha Sí. vegades que dius, hòstia, tampoc cal, no? Sí. Però sí, o sigui, potser és la Carla, eh? No potser que jo? Correcte, és que, claro. T'imagines que digues aquí que sóc jo? Flipes. Uah, però... Jo l'última vegada que em va Exclusiva. entrevistar la Laura vaig dir que estava embarassada. Vull dir, necessitem una exclusiva, Necessitem una exclusiva. d'aquesta... Si ets tu, digue'm, Característica. Joan, és el moment. No. No. Qui és més probable que sigui protagonista d'un salseo? Protagonista. Protagonista, eh? La Carla era així. Ui, ho he posat. Carla, protagonista, eh? Sí. Quin ha sigut l'últim salseo que ha sigut protagonista, Carla? No ho sé, però n'he tingut varis, a la meva vida. Hosti, l'últim salseo que he sigut protagonista. M'encanta que borres el nom, o Seguint sigui, el nom, no? Saps què? ressegueixes Jo què sé. la... No ho sé, Amor. Laura, l'últim salseo, jo què sé. Bueno, després si et ve el cap m'ho dius. Vale. Vale? Correm completament diferent, eh? Sí, això Sí, segur que és una clar, cosa de tu la vas persona. així- Això segur que algú pot analitzar... Sí. Que és algú de la Jo personalitat. crec que faig més com el Joan, perquè tu és que vas resseguint lletra per lletra, eh? Molt bé, molt bé. Quines coses. Vale. Qui és més probable que escrigui un llibre? Ui, això és fàcil. Però ja... Carla, Sí. Per què tens ja el borrador? M'agradaria, com? perquè sí, sempre tinc com a moltes idees al cap, el que em falta és temps.
però tinc com moltes idees al cap per escriure... Has d'agafar una excedència Sí, estaria bé. i així escrius el llibre. Bueno, i a més que escriure és un don i la Home, la Carla el té. Clar, per això, vull dir que... I Molt bé. tinc històries familiars molt xules que sempre he pensat que m'agradaria com explicar-les perquè no quedessin en l'oblit, però no, mai ho faig. Que el Jordi es pixa de riure de mi perquè cada any quan arriba Sant Jordi li dic l'any que ve sortirà el meu llibre i d'això fa 10 anys que estic amb el Jordi, 10 anys que li dic el mateix i quan arriba el segon Sant Jordi em diu un altre any que tampoc és. Algun any arribarà. A veure si és Algun any veritat. arribarà. A veure si és veritat. Vale, i ara acabarem amb el clàssic, bueno, clàssic pel programa, joc de follar, casar, matar. Hòstia. Vale. Ostres! Aquí no Ja que necessiteu l'havia vist. pissarra, eh? Ja. Però Vale. si voleu, o us la deixo aquí o us la quedeu aquí, com preferiu. Us la quedeu? Només igual, no, te la donem Vale, si vinga, vols. va. Vinga. Així esteu més Això- còmodes. Vale. Que guai això de les pissarretes. Bueno, però bastant bé no, realment no he coincidit molt. No. Però bueno, Bueno, però no hem encertat al 100%. Vull dir, 100%. sí, 100%. Vale, va, us dic 3 persones, recordeu, amb un folleu, l'altre Faríem fam a la us banca. caseu i l'altre mateu. Les 3 persones són Xavier Abelló, Xavier Gispert i Ricard Laoz. Hòsties. A veure, Espera. em casava sense cap. Mira, però diu hòsties, però no... Espera, Xavier Balló, Xavier Gispert i... Per la gent que ens escolta, ens veu Xavier Abelló, director de TAC12, Xavier Gispert, gerent de Tarragona Ràdio de moment, i Ricard Laoz, periodista. Jo feia les 3 coses amb el Xavier Gispert, Sí, però he de triar, vull dir, he de Però triar. el mates no, l'última, clar, no? Cosa que clar. fas. És que També, en el fons també. Matar, follar I Casar-te. casar. i casar. Vinga, va. A veure, jo... Hòstia, és que és dificilíssim, tio. És un joc, no passa res. A veure, jo mataria... Jo sé que crec que em casaria amb el Gispert. Jo també. Perquè la vida, o sigui, és el dia a Ha dia... de ser molt divertit. O Sí. sigui, hem de treballar la quotidianitat de la cosa. Vale, jo ja ho he La decidit. convivència. Vinga, va, Jo Carla. em casaria amb el Gispi. Amb el Perdó, Gispi? Xavier Gispert. Amb que el és gerent- Gispi per als que és amigos? gerent de l'empresa municipal. Amb el Xavier Gispert. Faria l'amor. Amb l'Avelló Molt i bé. mataria el Ricard Laoz. Laoz. Molt bé. Pues jo faré el contrari, em follaria el Ricard Laoz, més que res perquè el conec més personalment, follant-me amb algú que no el conec gaire de personalment, no. Bueno, no sé, a vegades... Bueno, aquí te pillo, aquí te Jo els mato. vaig tenir de profes els dos, l'Avelló i el Ricard Laoz. Clar. I la Balló és el que conec menys personalment, per tant, si el mato no tinc tenen gaire remordiments, allò, clar. Perfecte, ja està. ja et cases amb el Gispi, no? Ja, sí. Pues Vale, podem fer un perfecte. matrimoni, un trio. Següent, Sílvia Ferreras, Héctor de la Salut, Esther Roca. Bueno, festa popular. Em casaria segur amb la Sílvia Ferreres. Clar, tots són tècnics de cultura, Sí, que no ho he dit, sí. perdó. La Sílvia Ferreres em casaria, de fet, ja estem fet, ja mig esteu casats, casats, sí. perquè amb l'organització de les festes de Sant Correcte. Roc ja és un matrimoni i a vegades hi transcendeix això, vull dir que som veïns, vull dir que em caso segur amb la Mhm. Molt bé. Ferreres. Home, que van molt bé els tres, aquí mato. Sí. Per mi el problema és aquí mato. Bueno, però no s'ho Jo no, prendrà mira, malament. No mira s'ho jo, prendrà jo ho faré malament. fàcil. L'Héctor de la Salut, a més, d'aquí 16 dies comptats serà pare, per tant Correcte. me'l follo. No el mataré, no el mataré. M'encanta com la lògica com serà pare amb el follo, perquè... No pensava que em costaria tant fer això. Ja. T'ho Jo juro, per això em estic pensava aplicant quan- tècniques de dir... Evasives. Per tant, mates a l'Ester Roca. I ho sento molt per l'Ester Roca, doncs la mato amb ella i ja ha viscut prou, no? Jo també. Jo mato... Hosti, no puc, és que no puc. És que no pots, No, és que vinga, precisament els tres va. els conec molt. Així com a l'altre no hi ha... Clar, ja amb estàs. aquest sí. Clar, aquest anava I més. realment els hi tinc molt el preci als tres. Home, dic que les Ferreres una miqueta més. Però... Vale, jo per contrarrestar em Molt bé. casaria amb el l'Héctor, Amb l'Héctor, molt bé. faria l'amor amb l'Ester i Molt bé, i mataria mates la a la Sílvia. Sílvia. Però per contrarrestar, que els tres m'acaben... Perfecte, molt bé, ho heu fet molt bé. Vale. I l'última, Superequilibrat, Ballesteros, Ricomà i Viñuales. Els 3 últims alcaldes que hem tingut aquí a Tarragona. Vinga. Jo ho tinc bastant clar. Sí? Sí. No ha dubtat, eh? Sí. Que has tingut més clar, qui matar o a qui folles? Amb qui faria l'amor? Amb el Ricomà, no? No, jo mataria el Viñuales, segur. Mataries el Viñuales, Faria l'amor amb el Ballesteros i em casaria amb el Faries Ricomà. l'amor amb el Ballesteros, però No és està una bé. fantasia que No, tens està... tu, no, però jo què sé. No Mentre està hi bé. hagués divisions. Complicat, això, No està bé, Joan, el Sí, que he ja dit. està bé. Al final els criteris amb aquestes coses tot Ballesteros, és... divisió. I jo crec... Clar, és que és veritat
clar, quan follar dius ja fer... Clar, és que jo crec que el Ballesteros follar... Veus, també? Hòstia, collons ballesteros, eh? És un rompecorazones. Bueno, Per sempre és un Fèlix. gentleman. Sí. No, això sí, És un dandy. De fet, no, sí, clar, és un dandy. I també crec que, i dels tres crec que és en qui a dia d'avui encara en creu més. Hòstia, és que matar... Jo per descarte he dit Rubén, però... Sí, clar. Ah, carinyo. Sí. Anava a dir, Viñuales calienta que sales que te mato. Calienta ja. A veure, si vols, per És que el compensar, Ricomà... mata el Ricomà. Mira, jo t'he dit una cosa, jo personalment No, he tingut... em casaria... No, jo crec... No, em casaria amb el Viñuales. Sí. Jo Et casaries amb Viñuales? Sí, És un pilota, el Joan. No. És un pilota. Perquè mira, jo personalment... No, de la mateixa manera que dic quotidianitat, amb el Viñuales m'ho passaria bé. Sí, també. m'ho passaria bé. Però tu penses que tu podries... O sigui, una cosa. Jo, un moment. Jo amb el Rubén tinc molt més relació que amb els altres dos. O sigui, tinc més relació d'amistat i d'estima i de proximitat que amb els altres dos. Però jo quan penso en haver de matar el Ricomà és que no podria. No, és que ja. Pel caràcter aquest que té, és un tros de pa. No el podria matar, per això ho he fet Bueno, així. però a tros de veure, pa. vull dir, a veure, que no cal que el matis tu, és que... No sé. Un sicari. Clar, no sé. Doncs vinga, va, em casaré amb el Viñuales. Vinga, va. Ens ho Molt passaríem bé. bé. Sí. Molt bé. Bueno, heu fet bon equip, perquè Sí, així... Sí, ho hem anat així. Heu matat a equilibrant. tothom una No mica. hem fet frente comú, no hem fet front comú, I heu Joan. follat tots una mica, tot molt bé. Ja està, tot repartit. Sí. Molt bé, molt bé. Pues Carla, Joan, fins aquí l'entrevista jo he de dir que també us he portat perquè una mica el que deia el Joan, no? Que transmeteu aquest tarragonisme que volem ser, no? D'aquest bon rotllo, Que guai. de passar-ho bé, de ser positius, de No treballar... barallar-se, sisplau. De construir, no... destruir, bueno, que a vegades cal destruir, com per exemple amb Mamotreto, no passa res. Així que moltíssimes gràcies per venir. Gràcies a I a tu. mi, com jo ja m'he fet la fantasia al meu cap de que podeu ser els futurs alcalde i alcaldessa de Tarragona, així per acabar l'entrevista m'agradaria que mirant la vostra càmera, Tarragona és vostra, que féssiu com un discurs. Imagineu-vos que us acabo de donar La vara. la vara. Joan, Carla, el de Tarragona, us està clamant. És el Bueno, vostre jo moment. utilitzaré una frase que has dit tu, que és un eslògan, de dir m'agradaria que veiéssiu Tarragona com la veig jo i junts... L'he dit jo, La eh? Carla. Ai, perdona. Seria la Carla, teva jefa de campanya, això ja ho... Bueno, clar, ja la tinc contractada, ja està. Fitxame. Ja està, ja. La meva assessora. No, però he dit que jo no vull ser alcalde, per tant, no. Vale, doncs Carla, això sí acomiada'm tu el programa. Voteu-me, que us ho passareu superbé. Això segur, eh? No, que... Compartiria tots els salseos. Sí. Jo, si fos alcaldessa, faria una ciutat divertida, que també és molt interessant, que també és molt... Bueno, divertida vull dir... Benestar emocional. Sí, i enèrgica, amb alegria, i també està... Sempre dic que està bé parlar de les coses importants, però també de les interessants, no? Llavors... Igual ara se t'està tallant el cap perquè t'has Ai, ficat perdó. Mira, aquesta pregunta m'ha... Que s'ha venido arriba, eh? Sí. Potser sí, que ha de ser alcaldessa, Bueno, Joan, ens ho hem La de- primera. Home, perquè jo no tinc dubtes, eh? Ens ho hem de plantejar, això, ja t'ho dic ara, eh? Però hem de fer un partit. A veure, sí, Amb perquè- aquest, hem de recuperar el paper aquell que vam Que vam fer. fer. Correcte, recupereu, o si no, No ho torneu a fer descartem. algun sopar amb algunes Pepsis, el que sigui, i torneu a fer el govern. Em votaríeu? Home, Què? jo us asseguro que us voto. Sí, vinga, doncs. Ja tenim un vot. Un vot, Els comuns. ja està. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Laura, per la feina. Gràcies. Merci. And words of legend, trust and lifetime stretching forever. So what were